Hola, molt bona tarda. Terrassa Centre engega una nova activitat que combina oci i comerç, on és amic, convida pares i mares i fills a buscar el popular personatge Els Aparadors del Centre. Forma part del pla d'actuació d'aquest any que aprovarà l'entitat aquest dijous en assemblea. Els hi expliquen de seguida abans el sumari. Tirsa va incrementar el 2012 el seu benefici en un 11%, arribant als 322 milions d'euros. La multinacional va obtenir uns ingressos d'explotació de 1.818 milions d'euros, un 4% més que el 2011. La Casa Bauman acull un any més la Mostra del Coneixement, que arriba a la 12a edició. El seu objectiu és informar els joves de secundària sobre les opcions que tenen un cop acabin l'ESO. Canal Terrassa Vallès estrena aquest dimarts a 8:45 del vespre Entre Tres. Es tracta d'un programa d'entrevistes presentat per Mariona Tomàs i Quico Simó. Terrassa Centre celebrarà aquest dijous l'assemblea on aprovarà el Pla d'Actuació 2013. L'entitat disposa de 200.000 euros per fer activitats de dinamització, una cada mes fins que acabi l'any. Una d'aquestes activitats és una proposta per a tota la família. Passejar pel centre i mirar els aparadors, això és el que vol Terrassa Centre que facin pares i fills del 13 al 20 d'abril. Han de buscar el mic amagat a 15 aparadors i podran participar en el sorteig de 10 lots de productes i 40 clauers d'aquest popular personatge. Doncs a les enquestes tothom coincideix que hi falta oci i nosaltres creiem que això doncs, és un oci de tipus familiar. S'han repartit 15.000 carnets entre les escoles bressol i de primària properes al centre. En aquestes butlletes es col·locaran els 15 segells dels establiments, 200 botigues hi participen. Però Terrassa Centre ja té el calendari d'activitats de tot el 2013. La següent és la Fira Modernista l'11 i 12 de maig. Aquest any també fem uns vinils que imiten uns vitralls, que són exactament la reproducció del cartell. Llavors també hi ha el concurs d'engalonament de predadors i sobretot el que hi ha és la tombola filantròpica, que els diners van directes a la Creu Roja i que cada vegada més doncs, els hi fan falta aquests diners. Aquest dijous en assemblea s'aprovarà el Pla d'Actuació 2013. L'entitat disposa de 200.000 euros per fer activitats de dinamització, una cada mes fins que acabi l'any. Així, les dues primeres setmanes de juny posa't en forma una novetat amb activitats relacionades amb l'exercici i la dietètica. El juliol, sopar per un miler d'associats, comencen les rebaixes i el dia 20 el Fora Stocks. El 20 de setembre, la segona nit de shopping. A l'octubre, un concurs de dibuix. I al novembre, una altra novetat. S'anomena Et fotem la gran castanya i consistirà en descomptes excepcionals per la gent que celebri la castanyada a Terrassa. Maria Costa assegura que totes aquestes activitats pretenen dinamitzar els carrers del centre i atraure diferents tipus de públic. Tot plegat per intentar combatre la recessió del consum. L'empresa tèxtil Gemfins tanca les seves portes. La companyia terrassenca ho fa després de 50 anys d'activitat. El grup ha presentat concurs voluntari de creditors. Segons han explicat, la mesura es deu a la continuada caiguda de les vendes i l'endeutament amb les entitats financeres. De fet, Gemfins situa les pèrdues en més de 7.000 milions d'euros en els darrers 3 anys. El deute amb els bancs arriba als 6 milions d'euros. La liquidació implica també l'acomiadament de tota la plantilla, un total de 23 treballadors. Les botigues de la companyia, 12 arreu d'Espanya, també han tancat les seves portes. Una situació ben diferent es viu a Cirsa, que va tancar el 2012 en números positius. La companyia terrassenca va aconseguir un benefici operatiu de 322 milions d'euros, un increment de l'11% respecte al 2011. A més, l'any passat, Cirsa va obtenir uns ingressos d'explotació de 1.818 milions d'euros, un 4% més que l'any anterior. L'empresa explica els resultats per l'evolució de les economies llatinoamericanes, també pel comportament de les inversions, així com la productivitat i les mesures de contenció al mercat espanyol. Per 7è any consecutiu, el grup Cirsa ha aconseguit uns resultats que milloren les previsions dels mercats.
Diuen els experts que estem davant d'un canvi de paradigma en el sector sanitari. La medicina actual, basada en el model curatiu a l'hospital, passarà a la prevenció des de casa. La tecnologia ajudarà a fer aquesta transformació que estalviarà, diuen, molts diners. Un exemple és l'empresa dirigida per un exalumne de l'UPC que ha creat un aparell molt útil per als pacients amb pedres al ronyó. L'empresa de Mataró Global Health Home Devices, dirigida per un exalumne de l'UPC a Terrassa, treballa en un dispositiu que permetrà als pacients amb litiasi renal, és a dir, pedres al ronyó, fer un seguiment diari de la seva malaltia. El dispositiu és encara un prototip. La part electrònica i la programació s'ha fet a Terrassa, concretament al Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes. Hi han col·laborat altres dos centres tecnològics del Vallès. L'aparell s'ha presentat al Congrés BioEurope Sprint a Barcelona i podria comercialitzar-se al gener de 2014. Es distribuirà a nivell mundial. El dispositiu definitiu serà una mica més petit que el prototip, però molt fàcil d'utilitzar. Al got es dipositarà la primera orina del dia, un únic botó i un display indicarà al malalt què fer en tot moment. A partir d'una medida que hacemos en la orina, pues somos capaces de decirle al paciente qué producto natural o farmacológico debe tomar para corregir el funcionamiento de su organismo. S'han fet ja alguns assajos i els resultats són pràcticament idèntics als d'altres dispositius de laboratori molt més cars. Aquest aparell es vendrà a les farmàcies per menys de 100 euros. Els de laboratori costen 3.000. Normalmente un pedaximetro de laboratorio contiene un sensor de vidrio. Es un sensor específico que cuesta mucho de fabricar, tiene problemas de limpieza, tiene problemas de calibración y es caro. Nosotros hemos pasado del vidrio y hemos ido a utilizar silicio. En una pequeña oblea de silicio podemos obtener muchísimos chips para fabricar muchísimos sensores y ahorrar muchísimo dinero. Tot el projecte es gesta i neix a Catalunya. La producció en sèrie de l'aparell es farà molt probablement al Vallès. Rosendo Garganta ja treballa en altres dispositius per a altres patologies. Concretament, estan estudiant un aparell per detectar el càncer de mama. La Casa Bauman acull fins al 26 d'abril la 12a mostra d'ensenyament organitzada pel Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Més d'un miler de joves passaran per l'equipament municipal per informar-se sobre els estudis que poden cursar un cop acabin quart d'ESO. La Casa Bauman acull un any més la Mostra del Coneixement, que arriba a la 12a edició. La mostra l'organitza el Servei de Joventut de l'Ajuntament i el seu objectiu és el d'informar els joves de secundària perquè tinguin més clar quin camí han d'agafar un cop acabin l'ESO. Si cursar alguna de les modalitats de batxillerat, optar per la formació professional a través dels cicles formatius o bé decantar-se pels programes de qualificació professional inicial. També serveix per saber quins itineraris hi ha per arribar a la universitat. De la mateixa manera, els joves es poden informar de cursos, tallers i activitats fora de l'ensenyament no reglat. La mostra és oberta a particulars i als instituts amb visites organitzades. L'Ajuntament calcula que amb els 19 centres que han confirmat la seva assistència hi passaran uns 1.200 adolescents. En la primera part de la visita se'ls explica el sistema educatiu actual i en la segona es resolen dubtes i preguntes. A banda d'aquesta mostra del coneixement, que es podrà visitar fins al 26 d'abril, el Servei de Joventut és obert a la Casa Bauman per tal d'informar i assessorar els joves en el seu camí educatiu. Comencem els esports avui dimarts amb waterpolo i és que el Club Natació Terrassa va estar a punt de guanyar el líder de la competició, l'Atlètic Barceloneta, en un partit molt equilibrat i emocionant que es va acabar de decidir al darrer quart. Els terrassens són tercers i la setmana que ve es veurà quin serà el seu rival al play-off. El Club Natació Terrassa va estar a punt de donar la sorpresa a la piscina del líder, l'Atlètic Barceloneta, en la penúltima jornada de la fase regular a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Al final, però, els homes de Dani Nar van caure per 12 gols a 8. Els agarencs van protagonitzar un inici esperançador, posant-se per davant en el primer quart amb els gols de Sergi Mora i Ricard Alarcón. La resposta dels mariners en el segon va ser immediata, amb un parcial de 5-2 que semblava encarrilar la victòria pels de Santi Fernández. El descans arribava amb un tanteig de 6-4. El Natació, però, es va tornar a reenganxar el partit i a la lluita per la victòria. Dos gols de Mora van equilibrar de nou el partit, una igualtat que es va mantenir fins a l'inici del darrer període. La diana d'Òscar Aguilar situava el 8-8,
un escenari que ni els més optimistes es podien esperar. Va ser llavors quan els terrassencs no van poder mantenir la concentració en defensa i el barceloneta al contraatac va sentenciar amb un parcial de 4-0. Nosaltres hem fet el més difícil, que és arribar en partit a l'última part. Aquí havíem de créixer molt nosaltres, havíem de veure'ns superiors o veure'ns, creure'ns-ho, i no ha estat així. El cas és que hem fet atacs innocents, que ens han costat els contracops, fins a 4 contracops de la Barceloneta, i bueno, és aquest l'únic retret que els hi puc fer als meus jugadors, però sí que crec que, bueno, no en aquests moments, però a mesura que anem pensant durant la setmana i treballant sobre el que hem vist en aquest partit, doncs crec que es poden treure lectures positives. El natació tancarà la fase regular a casa, rebent dissabte al Navarra. Passi el que passi en aquesta jornada, els de Nara acabaran en tercera posició, esperant ja el seu rival en els quarts de final del play-off que començaran la setmana vinent. Tot apunta que Canoe, Mataró o Navarra seran el seu adversari. I en futbol, el Sant Cristòbal es torna a apropar-se als llocs de descens després de sumar la quarta jornada consecutiva sense conèixer la victòria. Aquest cop, el conjunt que dirigeix Rafa Bermejo no va passar de l'empat a 1 contra el Lloret. Nua va avançar els gironins en el minut 20, però Rubén Soler va empatar pels parroquials abans del descans. En el segon temps, el Sant Cristòbal va ser superior, però no ho va saber aprofitar, tot i jugar amb superioritat numèrica durant els últims 20 minuts, per expulsió del visitant Badé. A més, la mala sort va acompanyar els agarens amb una rematada al travesser de Soler i un gol anul·lat a Jordi Hernández. El Sant Cristòbal és 12è amb 31 punts, dos per sobre de la zona de descens. Diumenge, però, els parroquials tenen una bona oportunitat de trencar aquesta dinàmica al camp del Cué, al Ripollet. Hemos ganado, pero bueno, hemos sumado, que es lo importante, es lo que siempre decimos en esta categoría, lo importante es no perder. La lástima es que hoy, sobre todo por número de ocasiones, igual que otro día hemos adolecido de esas ocasiones, hoy las hemos tenido, ¿no? Y ocasiones muy claras, muy claras. Tenemos que valorar que creo que el equipo ha estado mejor que ellos, sin estar lúcido de ideas, sobre todo al final del partido con uno más, pero no ha entrado, no hay que darle más vueltas, seguir sumando y a ver esta semana que vamos a Ripollet, sumar los tres puntos que nos hacen falta. I no deixem el futbol. Ahir l'alcalde Jordi Ballart va oferir una recepció a la nova junta directiva de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Recordem que Miguel Ángel Moreno, l'actual president del Sant Cristòbal, presideix des de fa uns mesos aquesta entitat, en substitució de Jordi Amador. No és l'única novetat, ja que Ildefonso Dobles és una de les cares noves dins la junta, assumint la vicepresidència tercera encarregada de l'àrea econòmica. Durant la trobada, Ballart va conèixer de primera mà les funcions, acords i objectius d'aquesta associació que va néixer fa 5 anys i que mou 6.000 nois i noies de diferents clubs de Terrassa i la comarca. Entre els reptes per a la temporada vinent, l'associació té previst fer al novembre una presentació de tots els seus equips a l'Estadi Olímpic. I l'anècdota que ho sap el senyor Fredo és de les quotes que pugui un dia. Un entrevistat i dos entrevistadors. És Entre Tres, un nou programa de Canal Terrassa Vallès. Presentat per Mariona Tomàs i Francesc Simó, durant 25 minuts, s'intentarà mostrar la faceta més personal i també la professional del convidat. El programa s'estrena aquesta nit a 8:45 del vespre amb el bisbe Sainz Meneses com a protagonista. Canal Terrassa Vallès estrena aquest dimarts a 8:45 del vespre el programa Entre Tres, presentat per Mariona Tomàs i Quico Simó. Entre Tres és un programa que al llarg de la temporada entrevistarà durant 25 minuts personatges de la vida social i cultural de Terrassa. En aquest primer programa el convidat és el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sainz Meneses. Una de les particularitats d'Entre Tres rau en el fet que cada convidat col·loca en la taula d'entrevistats un objecte o figura que té per a ell un especial significat. Entre Tres s'emetrà cada dimarts a 8:45 del vespre i també en redifusió a 11:45 de la nit. Per aquells telespectadors que no puguin veure el programa en aquests horaris, tenen l'oportunitat de fer-ho en altres dies de la setmana, com ara els dimecres a 16:45 de la tarda, els dijous a 10:45 del matí, dissabtes a 11:45 del migdia i diumenges a 12:45 de la nit.
Èxit rotund de la marató teatral organitzada pel Centre de les Escèniques de Terrassa aquest dissabte al Teatre Alegria. La trilogia escrita pel dramaturg manresà Esteve Soler es podia veure per primera vegada seguida amb dues pauses amenitzades amb xocolates, xurros i música. Una festa que omple de públic l'alegria i que ha satisfet força els espectadors. Aquests han pogut gaudir de l'humor negre i surrealista que impregna les tres obres escrites per Soler. Contra el progrés qüestiona el progrés dels éssers humans en un món consumista i tecnològic que ha oblidat sentiments tan importants com la generositat o la solidaritat. Contra la democràcia és una feroç crítica al sistema polític actual i Contra l'amor, que s'estrenava en primícia a Terrassa, ens pregunta fins a quin punt el capitalisme ha intoxicat les nostres emocions. Una trilogia que a partir de dijous es podrà tornar a veure a Barcelona, a la Seca Espai Brossa. Ja vaig, comença a fer les respiracions. Ja ho sé, ja ho sé. Has anat al metge? No. Per què? Ràdio Zúric presenta a la Casa Soler i Palet el seu particular món oníric i ho fa amb l'exposició Terra d'Escudella. La cultura catalana, la Guerra Civil Espanyola o l'anarquia omplen els seus quadres fets amb pintura acrílica i molta imaginació. Ràdio Zúric és el pseudònim de Francesc Martín, un artista terrassenc que plasma un món oníric i surrealista en la seva col·lecció Terra d'Escudella, presentada dissabte al vespre a la Casa Soler i Palet. El personatge del soviet és el més característic de la seva obra, que utilitza com a excusa per mostrar la cultura catalana, explicar la cruesa de la Guerra Civil i fer un homenatge a l'anarquia. Jo defenso un naïf a la vegada adult, un naïf inquietant, un naïf fins i tot agressiu, colorista, i que penso que funciona perfectament com a escenografia d'aquests personatges i també del seu món, del seu paisatge. Amb aquesta creativitat terrassenca, els soviets de Ràdio Zúric ja els podem dir que són una part més de la nostra societat, del present creatiu, artísticament parlant, i estem convençuts que ho seran del futur, perquè ells també, posteriorment, en futures generacions, quan l'obra de l'artista perduri, podran explicar i continuaran explicant moltes coses. Els fons vermells o el simbolisme dels cargols, les libèl·lules i les serps són marques de l'artista identificables en tots els seus quadres, elaborats amb pintura acrílica. En la cerimònia d'inauguració, l'artista va comptar amb la col·laboració d'Anna Bassaganya amb una interpretació musical. L'obra de Ràdio Zúric es podrà veure fins al 29 d'abril en l'horari habitual de la Casa Soler i Palet. I marxem avui amb una altra mostra, la que poden veure a la sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. Porta com a títol Retrats i mostra el treball de l'artista Rosana Fontanet. Tindrem més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials, a Facebook i Twitter. Que vagi molt bé, fins demà. I roll the window down, I raise my hand and wave goodbye to neighborhood, queens and clowns and children in the front yards. They hide and seek and laugh. I can almost hear you thinking, how could these days go by so fast? And no rear view could picture what we leave behind. Drive, darling, drive, darling, drive, darling, drive, darling, drive. A silent conversation, no words, 'cause there's no need. We let the tapes mix up for years and press repeat and press repeat. The trunk is filled with records and books and chairs and clothes.